passem al setè punt de l'ordre del dia, que és el debat de totalitat sobre la proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. D'acord amb l'article 105.2 del reglament, iniciem el debat amb la presentació per part dels grups parlamentaris proposants. El passat dimecres 17 de juliol, el ple del Parlament va acceptar a tràmit la proposició de llei de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals i per l'eradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia representants de les diferents entitats agrupades en la plataforma LGTB-CAT, que agrupa 24 entitats LGTB de Catalunya, van expressar al Parlament la seva satisfacció per l'acceptació a tràmit de la proposició de llei. Les entitats van fer un repàs de la feina feta i no van amagar la seva alegria per aquest primer pas que representa el rebuig a l'esmena a la totalitat presentada pel Partit Popular. Realmente es un día muy importante para todo el colectivo LGTB, Y en primer lugar, yo quería dar las gracias a todos los diputados y diputadas que, con vuestro voto, habéis hecho posible que la proposición de ley para la erradicación de la homofobia y la transfobia pueda seguir su tramitación parlamentaria. En segundo lugar, agradecer a todos los redactores y redactoras que elaboraron el articulado de esta ley hace unos cuantos años y también a todas las entidades representadas en el Consejo Nacional LGTB. de Catalunya, que trabajaron, la enriquecieron con sus enmiendas y aprobaron esta proposición de ley en el año 2010. La llei va ser llargament reivindicada pel col·lectiu i després dels treballs de redacció i un llarg procés participatiu, el 2010 va ser presentada i aprovada en el marc del Consell Nacional LGTB, tot i que no havia estat encara presentada al Parlament. El 9 de maio, les quatre entitats que estamos aquí presentes, acompañamos a los representantes de los cuatro grupos políticos a la presentación de la proposición de ley en el registro de entrada del Parlamento. El 17 de mayo, en la glorieta de la transensual Sonia, presentamos la creación de la plataforma de entidad LGTB de Cataluña, que agrupa a más de 20 entidades y grupos LGTB de nuestro país. Les entitats van recordar com està present la LGTB-fòbia al món i els diferents crims que es cometen de forma quotidiana i impune. La impunitat no, homòfoba, lesbòfoba, transfoba i bífoba avui comença al principi de la seva fi. Hi ha un activista gai xilè i escriptor, Pedro de Bebel, que diu en una poesia «Tengo cicatrices de risas en las espaldas». Doncs avui, i espero que d'aquí a poc temps, comencin a tenir preu les cicatrius, que reparin aquestes cicatrius i que sancionin a la gent que riu d'aquestes persones. Segons el mapa de la LGTB-fòbia al món, elaborat per la ILGA, International Gay and Lesbian Association, hi ha encara 76 estats al món que penalitzen i persegueixen l'homosexualitat i no hi ha legislació que persegueixi la LGTB-fòbia com a delicte de forma específica. Catalunya, en el cas de ser aprovada la norma, serà el primer país amb una llei específica contra la LGTB-fòbia. Els grups parlamentaris proposants, Esquerra Republicana, PSC, Iniciativa Verge, Esquerra Unida i Alternativa i la CUP, van expressar el compromís per tirar endavant la llei i que aviat fos una realitat. El debat va ser ple d'emoció a la cambra, tant pel que fa a les diputades i diputats com per a les persones membres del col·lectiu que hi assistiren. En primer lloc, Anna Simó va recordar el procés que va fer la llei a govern i el temps excessiu que havia trigat en anar al Parlament. També va expressar el compromís d'Esquerra Republicana a fer-la possible i que fos una eina de canvi una llei com a eina de canvi, no una llei com la panacea de tot, però sí una llei com una palanca de canvi de la situació per garantir l'aplicació efectiva del dret a la igualtat i la no discriminació reconegut per l'ordenament jurídic. Jaume Collboni, nom del PSC, va destacar que la llei reconeixia els drets humans i la ciutadania plena del col·lectiu i va recordar la discriminació i persecució històrica del col·lectiu i de la necessitat de combatre-la. Som conscients de les reserves mentals i fins i tot explícites que es produiran avui en aquest Parlament. Però quan parlem, insisteixo, quan parlem d'homofòbia estem parlant de drets humans. De drets humans que afecten el conjunt dels ciutadans, sigui quina sigui l'orientació sexual. Perquè aquests patrons de comportament que hem heretat per la cultura i per les religions, ens afecten a tots i ens han estat imposats a tots, independentment de la nostra orientació sexual. I per tant, no és una qüestió només dels gais, les lesbianes i els transsexuals, és una qüestió que afecta el conjunt dels ciutadans. Laura Massana va destacar des d'Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa la lluita del col·lectiu per fer possible la llei i la persecució de què ha estat i és subjecte massa vegades. També va destacar el compromís polític dels diferents grups i la necessitat de seguir avançant. Esperem i desitgem que puguem tractar aquesta llei en una ponència, però per part del nostre grup sense cap voluntat d'esmenar-ne ni una coma. L'Eugeni Rodríguez va dir un dia, els primers dies que discutíem quan entraria la llei, va dir és la llei ideal i jo l'hi compro, és la llei ideal. Per nosaltres ni una coma ni un punt a no ser que millorés. Des de la CUP, David Fernández va destacar el paper de les entitats per fer possible la llei i la necessitat de visibilitzar més que no pas silenciar, així com l'oportunitat de ser un país pioner àmpliament democràtic. Per Nosaltres no només és important la pròpia llei, sinó també com s'ha fet la llei el que preveu aquesta llei, aquesta proposta de llei, perquè també entra en l'àmbit de la democràcia que li cal aquest país en el segle XXI. No és només fer una llei, sinó que a més s'apliqui i es materialitzi, una llei que sigui real, que sigui factible, que sigui aplicable. I pensem que el fet que incorpori la participació ciutadana directa dels moviments socials implicats i dels activistes, que reconegui la imprescindible coordinació transversal de les polítiques públiques i de l'acció de govern i que obri les portes a un servei d'atenció integral és imprescindible, com imprescindible és que obri d'una vegada per totes també les portes i les finestres de les escoles i de les aules. Parlem de, de discriminació, d'odi, de violències i quan es va formular la creació dels drets humans i es presentava el 1948 es deia que si la guerra naixia en la consciència dels homes, era en la consciència dels homes on s'havia d'eliminar i avui hem de dir el mateix amb la eh, homofòbia, la lesbofòbia o la transfòbia. Dolors Pérez, la portaveu del PP al debat, va defensar l'esmena a la totalitat de la llei argumentant que es feia des del respecte i que calia no ser intervencionista ja que podia acabar sent un atemptat contra la llibertat personal. I la pregunta òbvia que alguns es faran és per què, si estem d'acord en l'objectiu d'aquesta llei, per què ens oposem a la tramitació de la mateixa presentant una esmena a la totalitat. Doncs pues mirin, perquè creiem en la llibertat sexual i en que la condició sexual forma part de la intimitat de la persona, perquè creiem que aquesta llei pot estigmatitzar el col·lectiu, Inés Arrimadas, de Ciutadans, va defensar la llei i el seu contingut i que calien mesures efectives per acabar amb la LGTB-fòbia, expressant que compartien moltes coses però també diferien en aspectes que pensaven que calia millorar. I sincerament, a Ciutadans, des de Ciutadans, no gustaria que en un futur eh, la homosexualitat no sigui motiu d'orgull, però sobretot que no sigui motiu de vergüenza i que potser no sigui motiu d'exaltació de però sobretot que no sigui motiu de discriminació. Y la verdad es que en nuestra sociedad no se pone en valor la diferencia. Parece que tenemos miedo a ser diferentes. Y nosotros pensamos que tenemos que tener la libertad suficiente para ser diferentes si así lo deseamos o si así lo sentimos. Finalment, Maria Mercè Llong, per Convergència i Unió, va expressar la seva voluntat primera de fer una llei més genèrica, però alhora el convenciment que calia votar favorablement a la llei presentada i no donar suport a l'esmena a la totalitat tot i que ja va expressar la voluntat del grup d'esmenar la llei en diferents àmbits. Pensem que les polítiques preventives són molt importants. S'ha de formar en la diversitat, en el respecte a la diferència i en la dignitat de les persones, que és l'indicador del grau de maduresa cívica i democràtica més important. Hem avançat molt tant des del punt de vista legal com formal i això és un fet però precisament perquè volem, volem millorar els nostres drets, els de tots i els de totes, també volem posar de manifest que, independentment del que passi avui, que entenem que aquesta llei podrà continuar la seva tramitació, el grup parlamentari de Convergència i Unió no renuncia a portar endavant una llei integral de no discriminació que abasti a tots els col·lectius de persones que per un motiu o altre són víctimes de discriminació. atès que l'esmena a la totalitat ha estat rebutjada per 17 vots a favor i 110 en contra, de conformitat amb l'article 105 del reglament, aquesta iniciativa legislativa continua la seva tramitació. Les entitats del col·lectiu van expressar a l'hemicicle i en roda de premsa la seva satisfacció, així com la necessitat de seguir avançant per fer de la llei una realitat. Cati Pallàs va indicar la necessitat no de retallar, sinó de millorar la llei. Ja sabem que el contingut de la llei té, és millorable, d'acord, però no millorable perquè hi hagi de traure res, sinó que hi podem afegir encara coses i fer-la millor per tothom, no només pel col·lectiu LGBT. Teniu clar que l'aprovació d'aquesta llei significarà una millora general de la societat en igualtat i en drets, siguin o no siguin LGBT. Es van repassar les necessitats a les que encara calia seguir avançant. En aquest sentit, Joaquim Roqueta va afegir l'importància que ha tingut la unitat d'acció en tot el procés. Les entitats, per tant, estem aprenent a treballar conjuntament i sembla ser que ho estem fent molt bé. En aquest moment de descrèdit de la política, volem oferir aquest exemple de treball de la societat civil organitzada als partits polítics i a les institucions també per construir un país millor i trobar així el camí unitari que ens enforteixi i ens alliberi de la LGTB-fòbia. Així, el passat 17 de juliol, Catalunya va tornar a ser pionera. La llei podrà ser tramitada, debatuda i possiblement aprovada, però aquest és un petit, tot i que important, primer pas en el canvi per a erradicar la LGTB-fòbia.